Hola, soc la Laia Gluck i avui us vull recomanar el llibre d'Oboès populars dels 3 continents de Heinz Stefan Hertzka, perquè com a grallera i oboista em va semblar superinteressant quan el vaig trobar a l'altre dia a llibreria, perquè hi ha un munt de fotos de tots els oboès, molts dels oboès populars que podem trobar arreu del món i la manera que el Heinz va fer aquesta recerca durant els 30 anys amb la seva companya i la manera que ho va recollir tot i l'emoció en el que explica l'estima cap a aquests instruments i la importància, crec que com a gralleres o com a tocadors d'instruments de doble canya és molt enriquidor. Llavors el que explica el Heinz és la importància dels oboès populars i la manera que cada cop estan més menyspreats i més desvaloritzats, no? I que els trobem arreu del món. O sigui, com a Catalunya podem trobar les gralles, a València trobem les dolçaines, a Grècia trobem les urnes i aquest llibre explica bàsicament això, fa una mica d'història sobre els oboès populars, la manera que ara estan substituint-se pels clarinets, pels saxofons, que són igual de vàlids, però hem de seguir mantenint l'essència dels oboès populars i no només en l'àmbit de la música tradicional. I llavors hi ha moltes fotos, és un llibre molt interessant perquè es pot veure molt visualment aquests instruments que ell mateix va dedicar-se a fer fotografies. L'únic que no hi ha són àudios, que això explica que van ser els mateixos oboistes populars, o sigui, imaginem-nos tota l'estona una gralla, una zurna, que van dir que no volien gravar-se per si es desposseïen, per si perdien la seva identitat i algú altre del món els copiava, perquè ell ja va explicar que això ho estava fent per fer un llibre. I llavors a mi el que em va cridar més l'atenció d'aquest llibre, parlant de casa nostra, que tenim les gralles, va ser que les úniques dones que surten al llibre són les gralleres i una dona de França que toca una mena de tarota que es toca allà a França. I és fort, perquè potser aquí totes les gralleres o gran part de les gralleres més joves i actualment tenim com molt normalitzat veure una altra dona tocant la gralla, però a altres parts del món és completament invisible això, no? I a mi em va cridar l'atenció al moment de veure les fotos i veure que només les dones que hi havia en aquest llibre eren les gralleres i la francesa. I llavors, a través d'aquestes fotos, que de fet jo només he trobat aquest llibre perquè a mi m'interessa molt com a grallera i oboista doncs veure què tenim a la resta del món i que aquí no podem trobar aquests instruments perquè són populars, perquè no és un clarinet que està estès a tot el món. I llavors veure la similitud, que al cap i a la fi tots són gralles, és com si la nostra gralla estigués una mica deformada i de diferent manera a la resta del món. I de fet el Dani Carbonell, el meu profe de l'ESMUC, ell té la teoria que la gralla no ve de la xerimia, com sempre s'ha dit, sinó ve de la zurna grega. I és que, clar, xafardejant aquest llibre, és que és molt possible. I bé, si sou gralleres, si sou oboistes o si toqueu algun instrument de doble canya, us animo molt a que el xafardegeu i que pugueu veure, perquè a part de les fotos hi ha la guia que t'explica quina dansa és aquesta, on s'estava tocant, normalment on la toquen. I res, que us animo molt a que el xafardegeu, que mireu les fotos, perquè hi ha molts instruments que jo, a cap altre lloc, els he vist. Així que, res, llegiu-vos-la. Si us sembla, us tocaré un trosset d'una tocada de zurna que va passar a l'Efrén López, que és el supermúsic d'aquí que controla totes les músiques del Mediterrani Oriental. Li va passar al Pau Puig, és un àudio que van recollir d'una zurna grega, i li va passar al Pau Puig, dolçainer, i li va dir, mira, tinc això. I el Pau Puig la va transcriure i la va fer al seu concert final a l'ESMUC, i a mi ho vaig escoltar i em va encantar i l'he estat treballant amb el Dani Carbonell aquests dies a l'ESMUC. Vaig al bosc a buscar ves que he vist el ves que busco al bosc i vaig al bosc a buscar ves que he vist el ves que busco al bosc.